de treure arrugues i imperfeccions d'una cara. Comencem, arxivo, abrir, ens anem a la foto 103 para retoque fotográfico i obrir. Tenim aquí una senyora amb unes quantes arrugues o algun granet, alguna cosa. Ens anem aquí, que és com una tirita, un esparadrap, herramienta pincel corrector puntual. Cliquem, per exemple, ens anem aquí al gra aquest. Això té que estar en trama i ajustar a entorno, ho veieu? Aquí, i un pinzell de 32 més o menys, potser és una mica gran, el baixarem una mica. 25, ja està bé. Vale. Aquí ens posem aquí amb el pinzell i li donem un parell de tocs i ja pràcticament ha desaparegut el granet. Ens anem aquí a la front i li donem així amb suavitat uns tocs, també s'ha anat. I ara anem aquí als ulls, així uns tocs petits, mirant de no tocar les pestanyes. Ja està, anem a l'altre ull, petits tocs, que anem veient que queda més o menys bé. Aquest li està costant més, però bueno, ja veig que ja ha sortit. Bé, li podríem anar retocant coses, però em sembla que ja això va a gust de vostre i fins una altra. Adeu, bon dia.